Elaboració d'oli en barres. Vam explicar com fabricar colors d'oli en barres, descrivint els passos necessaris i els aspectes fonamentals per poder dur a terme aquesta pràctica. Les barres d'oli són un material per poder fer grafismes i pintar sobre el suport a temperatura ambient. Són una opció molt interessant que pot aportar a l'obra la força i espontaneïtat del traç lliure. Són molts els artistes que ho usen en les seues obres. Igual que els alumnes en classes de màster i grau. Hi ha diverses marques en el mercat, però nosaltres les fabricarem de forma autònoma. Cada fórmula té distints components i proporcions, qualitat i comportament. Generalment es preparen amb un aglutinat d'encàustica grassa i pigment. Oli i cera són materials afins, però el comportament de la barra depèn de quin és predominant en la recepta. La cera accelera l'assecament, matifica i proporciona major cos i textura. L'oli aporta flexibilitat i certa brillantor i retarda l'assecament. Vam ensenyar-vos una recepta i un mètode senzill per obtenir els crayons o barres sòlides d'oli formulades principalment per poder fer servir-les en fred. Tot i que també es pot aconseguir diferents registres, emprant sistemes de calor, banyant-les o desfent-les en trementina i superposant-les en la capa seca. Per fer oli en barres, la consistència de la barreja ha de ser espessa. En tractar-se d'un aglutinat concentrat, la barreja amb pigments precisa fer-se a temperatura elevada. La fórmula que utilitzarem com a base per obtenir aproximadament 600 centímetres cúbics d'aglutinant constarà de 200 grams de cera verge d'abella, per comoditat en làmina, 75 grams de resina d'àmar mòlta, 25 centímetres cúbics d'essència de trementina pura, 100%, 300 centímetres cúbics d'oli de llinosa purificat, el que en parts suposa aproximadament volums iguals d'oli i solució ceroresinosa. Les eines per procedir a la seva elaboració són bàscula per pesar cada component, got mesurador, drap, massa i botella de vidre per preparar la resina, foc d'inducció, agitador gran, velcros i bany maria, embut i mitja incolora per tamisar l'aglutinant, eina tèrmica elèctrica regulable, recipients o motlles resistents a la calor i agitador petit, mantega o similar per facilitar el desemmotlament. L'equip de seguretat necessari consta de ulleres de protecció bilateral, guants antitèrmics, mascareta antipols i mascareta de filtre químic específic. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori. Cal una bona ventilació natural o forçada. És recomanable realitzar aquesta pràctica en laboratoris especialitzats, que complissin amb els requisits i les normes de seguretat necessaris. A continuació, indicarem els passos a seguir per una elaboració correcta de l'aglutinant. En primer lloc, pesarem la resina d'àmar i la cera d'abella. Posteriorment, ens equipem amb el material de seguretat, EPIs, ulleres i mascareta antipols per moldre la resina. La resina es tritura sobre una superfície llisa i dura, envoltant-la entre papers de diari i colpejant-la amb una massa fins que quede en trossos molt menuts. Després es roda una botella de vidre gros per damunt, exercint pressió fins que quede finament mòlta.
Passar-la per un tamís ens facilitarà el treball posterior. Després es trosseja la cera verge d'abelles en parts menudes i es deixa cada component preparat per separat. A continuació procedim a preparar el bany Maria. L'ideal és utilitzar un foc d'inducció. És molt important no fer servir focs de gas, ja que es corre un greu perill d'incendi i cremades. A partir d'aquest pas, sempre que s'estiga a prop del foc, és fonamental actuar amb molta precaució i portar l'equip necessari de protecció. Posem en el foc d'inducció una temperatura d'uns 80 graus centígrads i col·loquem damunt dos recipients que ajusten adequadament, ben subjectes entre si. Nosaltres utilitzem unes cintes de velcro subjectant les ases. Un cop estiga tot ben fixat, introduïm la resina de dàmar molta per fondre-la mentre es remou de forma consistent i continuada, evitant que es recreme ni s'endurisca al fons. Afegir aquesta petita quantitat d'essència de trementina agilitza una mica el temps de fusió de la resina. Sense això, seria molt més prolongat. En bany Maria a part, introduïm a poc la cera verge d'abelles trossejada i fonent, sempre sense parar de remoure. A continuació, unim amb dos productes, resina i cera, ja fossos i sempre en calent. Afegirem l'oli a temperatura ambient. Al no portar quasi dissolvents, la tasca precisa bastant calor, el que augmenta el risc de cremar-se. Per això, aquesta elaboració requereix agitació constant. La cera fosa i calenta i l'oli humectaran la resina. Quan tot el contingut del recipient estigui homogeni, apaguem la placa d'inducció i procedim, en el seu cas, a l'eliminació d'impureses mitjançant filtrat. El procés d'abocament s'ha de fer amb l'equip de seguretat adequat i amb especial precaució. La incorporació del pigment es realitza en recipients, un per color, emprant calor i ajuntant la consistència per agitació. Després es deposita cada color en un motlle resistent i engreixat. Al refredar les barres es contrauran, el que facilita la seva extracció. Un cop assecades, es poden embolicar en paper d'alumini o plàstic per augmentar la seva vida útil. Per últim, ens queda la neteja, que con els materials encara temperats resulta molt més senzilla. Per això és convenient realitzar-la el més aviat possible. Com a dissolvent farem servir essència de trementina que baix ningú concepte mesclarem amb sabons o detergents concentrats. Hem après una forma senzilla i ràpida d'elaborar colors a l'oli en forma de barres per pintar. En aquest procés mai haurem de menoscabar les pautes de seguretat. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs en independència.